us volem donar les gràcies per aquest any. Sabem que alguns i algunes no ho esteu passant prou bé. Però estem molt segurs que el 2016, el nou any, serà molt i molt bo. Com va dir Miquel Martín Cor, tot està per fer, tot és possible. Com veieu, no hem parlat ni de llibres, ni de música, ni d'ordinadors. Això és perquè el que realment ens importa sou vosaltres, les persones. Bones festes i feliç any nou!